Són els 5 ballarins de la companyia Step by Step de Caldes de Montbui que aquest any han participat al Mundial de Jersey a Anglaterra. Una experiència del tot rècord per a aquesta escola calderina, que a més ha tingut 2 podis, una medalla de bronze en duo jazz i una en solo jazz. Amb aquesta temporada ha sigut boníssima. Jo realment estic molt orgullosa perquè normalment al Mundial havíem aconseguit anar amb una coreografia, 2, però 6 aquest any i a més amb 6 ballarins per mi ha sigut, i que a més 2 de les ballarines que fa més temps que portem hagin sigut les que han guanyat i un dels ballarins que només fa 2 anys que balla amb nosaltres també hagi guanyat, bueno, ha sigut un final de curs, com si diguéssim, de temporada boníssim. La classificació per la Dance World Cup de Jersey s'aconsegueix a través del Campionat d'Espanya, on l'escola calderina hi va presentar 26 coreografies. El que sento quan ballo no ho sento fent cap altra cosa i és una passió que tinc i llavors ballo perquè ho disfruto i bé, competir no m'ho havia plantejat mai fins que vaig arribar a aquesta escola i és una manera que tot l'esforç que hem fet durant el curs, doncs ensenyar-lo i haver guanyat és una recompensa que no m'esperava per res del món i estic molt contenta. Bueno, són molts nervis i molt d'esforç. Dediquem moltes hores durant tot el curs i en el moment de sortir a l'escenari és quan et ve tot. Penses en tot l'esforç que hi has posat, però l'únic que has de fer és quan surts a l'escenari és disfrutar i demostrar tot el que has treballat. El campionat culmina moltes hores d'entrenament. A més dels assajos diaris, a l'escola creen les coreografies, els ritmes i les expressions. Són moltes hores, moltes, moltes hores. Vull dir, passem moltes hores amb ells, però que nosaltres, a part, passem moltes més hores creant, pensant, organitzant assajos, bueno, és com tot un món alternatiu, no? Llavors són moltes hores. I els nervis que passen ells, també els passem nosaltres doncs per doble. Sí. L'escola de dansa Step by Step va néixer a Caldes fa 3 anys. Ara ja té més de 350 alumnes.